A l'últim ple es va aprovar per unanimitat dos ajuts impulsats per la taula de reconstrucció social i econòmica de Mataró. Una primera subvenció per fomentar la creació d'ocupació destinada a les empreses autònomes per realitzar les seves activitats i ajuts per la compensació de despeses forçades derivades de la pandèmia. Perquè ens expliqui en detall aquests dos ajuts, parlem Ràdio La Veu TV amb el regidor d'ocupació i d'empreses, Sergi Morales Díaz. Bon dia. Hola, molt bon dia, Joan. A partir d'aquestes aprovacions, quina seria la finalitat del SOM i dels agents socials que per fomentar la creació d'ocupació? I quants agents estan treballant aquesta línia? Doncs, com molt bé apuntaves, no? Aquestes mesures que hem pres, que de fet són la línia d'ajuts més importants que hem aprovat des de la taula, i a més ho hem pogut fer gràcies al consens de tots els grups i els agents socials, i a més són unes línies de subvenció molt treballades tant amb la patronal com amb els sindicats majoritaris, van justament en aquesta direcció, no? Per una banda, d'alguna manera, una línia d'ajuts per totes aquestes empreses afectades de molts sectors, no? Perquè podríem parlar dels sectors cultural, de l'oci nocturn, de la restauració, l'hostaleria, el comerç, no? Molts sectors, doncs fer un tipus d'ajuda per qualsevol despesa que hagin tingut vinculada amb el Covid, fins a un màxim dels 1.000 euros, i l'altra línia justament va en la direcció que apuntaves i que em feies la pregunta, no? Justament en aquests moments en què comencen a haver-hi petits senyals de recuperació econòmica, no molt tímids encara, no? De que mica en mica, l'important jo crec que és que des de fa 3 mesos hem canviat la tendència de destrucció d'ocupació i comencem a generar ocupació molt tímidament, no? Encara estem per sobre dels 10.000 aturats a la ciutat. Encara tenim 2.500 persones aproximadament en situació d'ERTO que no sabem com evolucionar, és a dir, si finalment es reincorporaran o es quedaran sense feina. I justament la línia de foment de la contractació va en aquesta línia. En uns moments en què moltes petites empreses, molts comerços, autònoms, no, es poden estar plantejant si contracto una persona o si m'espero una miqueta, no? Doncs justament aquesta línia va amb aquest objectiu, de dir, aquelles persones que puguin estar dubtant, doncs que tinguin un petit incentiu, una petita ajuda, que va dels 2.000 euros als 4.500 per contracte, amb un màxim de 3 contractes, per ajudar en aquesta reactivació econòmica. Ara comença també la campanya d'estiu, que a més coincidirà amb una, com anem veient, una reapertura, no? Mica en mica de diferents sectors. Ja comencem a sentir també fins i tot de l'oci nocturn, no? El Procicat justament ahir parlava i aprovava els protocols. Doncs anirem veient com tot això juntament amb el propi estiu, no? Que fa que s'activin una sèrie d'activitats a la platja, de restauració, de turisme, etc. Doncs puguin facilitar aquesta reactivació. Tot i això, aquestes mesures, més enllà de que poden tenir un impacte reduït, perquè també l'Ajuntament de Mataró disposa dels recursos que disposa, no? Però són mesures molt a curt termini i de caràcter molt, molt immediat, no? Què està fent la ciutat? Primer de tot, ajudar les persones que estan buscant feina, com fem des d'aquí, des del Servei d'Ocupació de la ciutat, amb un equip de més de 60 persones que està per atendre totes les persones, per ajudar-les, per orientar-les en la seva recerca de feina i també ajudant-les a millorar les seves competències, tant tècniques com transversals, amb diferents cursos o amb coses també més bàsiques de com enfrontar una entrevista o com també fer un currículum, coses d'aquest tipus. Però després també hem de treballar com a ajuntament, i en aquesta línia també estem treballant, en gran part també a través de la taula per la reactivació social, en el que ha de ser l'estratègia de futur de la ciutat, no? Correcte. En aquells sectors pels que la ciutat ha d'apostar, que generin ocupació no de forma conjuntural, com tot això que estem parlant, sinó que ajudi al necessari procés de transformació que la nostra ciutat necessita, no? Sergi, els agents socials, quina figura treballarien en aquesta situació que estem parlant? Els agents socials, quan parlem d'agents socials, perquè tothom ens entengui també, no? Estem parlant bàsicament de les patronals i sindicats majoritaris, no? En el cas de Mataró, d'entrada tenim ja des de fa bastants anys el que és el Consell Econòmic i Social, no? Que justament ahir a la tarda vam tenir plenari on estaven els agents socials, que per concretar estem parlant de FAGEM,
com a patronal, i de PIMEC també com a patronal, i dels sindicats majoritaris, que són Comissions Obreres i la UGT, on què fem? Analitzar quines són les dades de la ciutat, quins són els sectors emergents i quines necessitats i quina estratègia ha de seguir la ciutat per generar activitat econòmica i, per tant, per generar ocupació. Això en el marc del Consell Econòmic i Social. A més, tenim l'eina de la taula per la reactivació, en què estan, a més de tots aquests agents, estan tots els grups polítics. I, a més, com també en aquesta línia, fins i tot vam aprovar una declaració institucional, una proposta de resolució del grup de Ciutadans en aquesta matèria, ara iniciarem una segona fase precisament de la taula en què obrirem el debat a la ciutat, perquè pensem que més enllà de l'opinió i l'aportació dels grups polítics i dels agents socials, hi ha des de les entitats del tercer sector, persones de referència de la ciutat, el sector associatiu, etc., que poden també, i és important que aportin la seva visió i la seva opinió sobre cap a on ha d'apuntar la ciutat els propers anys. Nosaltres, com a govern, sí que hem posat sobre la taula quins són els elements de reflexió estratègics de cara al futur. No? Apuntàvem que Mataró ha de ser una referència en matèria d'economia circular, aviat tindrem el parc d'economia circular, però això ha de ser només la llavor de tot el que generi aquesta estratègia basada en una aposta per la recuperació i que generi llocs de treball en diferents àmbits. Sergi, parlant de llocs de treball, i bé, hem parlat abans molt per sobre el tema de l'atur. En abril vam tancar 10.289 persones en atur, 100 persones més del mes anterior, però amb una demanda de 23.628 persones, o sigui, demandes d'ocupació. Quines directrius a curt termini, a mig termini i a llarg termini podeu aquesta línia de baixar més de 10.000 persones en la situació d'atur? Nosaltres hem de pensar primer d'on partim, no? D'on partíem abans de la situació per la Covid. Tots sabem, no?, que Mataró acumulava, no?, fruit de les diverses crisis de les quals encara la ciutat no s'ha acabat recuperant, no? La crisi del sector textil, després la crisi del sector de l'immobiliari i construcció, que no han acabat de recuperar perquè jo crec que Mataró està acabant de trobar el seu lloc, no? Precisament aquests elements que apuntava abans poden anar en aquesta direcció. Aproximadament, Mataró, en la situació de crisi, ha generat 1.000 i alguna cosa, estàvem amb una xifra al voltant dels 9.000, ara estem per sobre dels 10.000, aproximadament unes 1.000 persones que s'han afegit a l'atur, fruit d'aquesta crisi, amb les persones que tenim en ERTO. No? Òbviament, hem de valorar dins el context que tenim. No? Mataró, sí que és veritat que durant aquest any hem vist que ha començat, primer, que la crisi a l'activitat econòmica, a l'ocupació, ha afectat una mica menys del que ha afectat a la comarca, a Catalunya o a Espanya. Hem vist que l'afectació, en el cas de Mataró, tot i que s'ha incrementat, ha estat per sota del que hem vist en el context, i d'altra banda també veiem que es va recuperant més ràpid, no? per comparativament algunes dades, perquè des de fa uns anys que dèiem Mataró és la ciutat de Catalunya de més de 50.000 habitants amb una taxa d'atur més elevada. No? Doncs ara ja no som els últims, això no, allò de mal de muchos, consuelo, no? Que no, però això ho dic perquè ho dic, no perquè sigui una bona dada, perquè si tenim 10.000 persones en l'atur de la ciutat no podem parlar de que tinguem una bona situació, però sí que hem de comparar-ho amb el context. No? I el que vull dir és que comparant-ho amb el context, Mataró està recuperant i està reactivant a més velocitat l'ocupació d'altres ciutats similars a Catalunya, com és en el nostre cas. Parlem una miqueta de la primera ajuda, que és l'empresa autònoms. Una empresa, un autònom, vol contractar una persona en situació d'atur. Quin és el cost real subvencionat? Quins requisits es demana? Quins límits de contractació, si n'hi ha límits? I quin és el màxim de subvencionat que rebre l'empresa o l'autònom? Bé, la línia aquesta concretament de foment de la contractació, no? Quins són els requisits d'entrada? No? D'entrada, la contractació de persones que estiguin prèviament en situació d'atur. No? Bàsicament aquest és el requisit. Són contractes que s'hagin realitzat a partir de l'1 de gener d'aquest any. Per tant, aquells contractes que ja s'hagin realitzat poden ser objecte d'aquesta subvenció.
I a més, l'altre requisit és que han de tenir una durada mínima de 3 mesos. A partir d'aquí hi ha una forquilla en funció de la durada i del col·lectiu, parlant del mínim dels 2.000 euros per contracte, que es pot ampliar fins a 4.500 euros per contracte. No? Estaríem parlant d'aquells contractes de 3 mesos, seria el mínim, contractes de més d'una durada superior a 5 mesos, o bé per col·lectius i també per col·lectius menors de 30 anys, és a dir, estem prioritzant i donant una major subvenció per la contractació de joves, que és on té una especial incidència. Sí, correcte. L'atur pot arribar fins a 4.500 euros en aquests casos. Quin és el màxim per empreses? Un màxim, a priori, de 3 contractes per empresa. Per què diem a priori? Perquè en funció del nombre de sol·licituds, si veiem que s'esgota la partida, doncs seran aquests 3 contractes. Si veiem que no s'esgota la partida, es podran presentar fins a 3 més, és a dir, en total de 6, per ordre d'entrada, diguéssim, en funció de si s'ha esgotat o no s'ha esgotat la partida aquesta. Aquest projecte, com l'ha rebut els autònoms i les empreses? Teniu alguna informació? Bueno, aquest és una ajuda que era molt reivindicada, no? Doncs per part dels autònoms i dels sectors empresarials, que des dels agents socials havien posat reiteradament a sobre de la taula per la reactivació, i d'entrada la rebuda ha estat molt positiva. Tant és així que el que hem volgut fer, no? Hem volgut treballar, com estem intentant des d'aquest govern, des de la concertació amb els agents socials, no? Fins i tot les bases, no? El detall d'aquestes bases que hem tret a subvenció han estat treballades i consensuades amb sindicats i patronal. Per què? Precisament per incorporar, més enllà de la mirada de l'administració, la seva mirada, no? Que són els que estan, doncs, al peu del canó, al dia a dia, no? Perquè ells ens diguin quins elements podrien tenir sentit o no, o de quina manera podríem facilitar que aquella ajuda realment arribi aquí, a les empreses i sectors que més ho necessiten. Per tant, recepció molt positiva, treball de consens i agraïment també per part de l'Ajuntament d'aquesta feina conjunta que hem fet. Parlem de l'altra ajuda, Sergi. Despeses derivades de la pandèmia. La quantitat de cada ajuda serà un 50% del cost total de despesa subvencionable. Hi ha un màxim de 1.000 euros per sol·licitud i compatibles amb altres subvencions. Quan seria aquesta convocatòria? I quines despeses estan destinades? En quines despeses estan destinades realment? Bé, d'entrada, la convocatòria era, després de l'aprovació pel ple, estan en període d'exposició pública, han d'estar 30 dies hàbils, comptem que a finals de... ja han sortit publicades, comptem que a finals de juny, considerem la data que ens hem posat, és l'1 de juliol, es podran començar a presentar sol·licituds, tant d'aquesta com de l'altra convocatòria que parlàvem abans, no? Perquè han sortit la convocatòria conjuntament. En el cas d'aquesta subvenció, que com molt bé deies, no? D'un màxim de 1.000 euros, un 50% de les despeses, havien diferents propostes dins dels diferents grups, no? De diferents sectors, com dèiem abans, que han estat molt afectats per la crisi. Al final, hem volgut fer una línia prou genèrica perquè qualsevol sector afectat, no? Des de la cultura, l'oci nocturn, restauració, els taxistes... No? Qualsevol sector que hagi estat afectat pugui ser susceptible. Quin és el límit d'alguna manera que hem posat? És que és una línia exclusiva per petites empreses i autònoms. No? És l'únic, diguéssim, requisit. Respecte a la tipologia de despesa que es pot subvencionar, ho hem fet, francament, molt obert. No? Des de despeses vinculades a l'adquisició de material higiènic, de gels, a l'adaptació del local o de l'oficina, si has hagut d'instal·lar mampares o senyalització, o assessoraments, si has hagut de tramitar un ERTO per la gestoria, fins i tot si has hagut de tancar el teu negoci o el teu local, subvenciona també totes les despeses de subministre d'aigua, llum, d'electricitat durant el temps que han estat tancats, obres de millora també per adequar a la situació generada pel Covid. En fi, ho hem fet prou ampli perquè no hi hagi cap sector que pugui sentir-se exclòs i tampoc cap despesa vinculada amb el Covid. De fet, es pot justificar despesa des del decret de l'estat d'alarma, que va ser el 14 de març de l'any passat, no? Fins al final de la convocatòria, que aproximadament serà el 15 de setembre. Per tant, és prou obert. Sí que és veritat que el màxim d'ajut són
són de 1.000 euros per empresa o autònom, i també és veritat que tenim intenció, un cop falti una mica menys per poder presentar sol·licitud, de poder fer diferents sessions informatives més tècniques perquè tothom conegui exactament quins documents ha de presentar o què es necessita per tramitar la sol·licitud. Hem parlat una miqueta de present, sí, en el moment, sí, a mig termini i a llarg termini. Quina és la línia que podem seguir per pujar aquesta, baixar a l'atur, evidentment, que hem parlat fa un moment, i també fer suport a les empreses o autònoms, a part d'aquestes dues ajudes que hem parlat? Bueno, com apuntàvem abans, no, aquestes ajudes s'emmarquen en un context molt immediat, no, i en una situació molt concreta a molt curt termini. Ara bé, Mataró ha de seguir treballant amb una estratègia a mig i llarg termini de recuperació i de transformació, no? Quina és l'aposta que estem fent com a ciutat i que també ha de servir perquè Mataró capitalitzi i aconsegueixi de forma important fons europeus i inversions, no, vinculades a aquest projecte del projecte Espanya Puede, no, dels fons europeus, d'aquests 140.000 milions d'euros dels que tant s'ha parlat. Bàsicament, l'aposta de la ciutat a nivell estratègic vinculat a l'estratègia europea, com dèiem abans, és l'economia circular, no? Com a punt i llavor, el parc d'economia circular al polígon de Mata Rocafonda, no? Mataró, ciutat cuidadora, per desenvolupar tota l'economia i els serveis vinculats a la cura i a l'atenció de persones dependents, de persones grans, vinculat a la sanitat, no? L'altre element és Mataró com a capital de la formació, no? Per una aposta molt important que volem fer per la formació professional com a ciutat. I l'altre element és la transformació sostenible, és a dir, la transformació cap a models més sostenibles. Que això què vol dir? Doncs transformació energètica, no? Per exemple, la substitució de les energies, la instal·lació de plaques, la rehabilitació d'edificis, la transformació urbana vinculada a tot això. Aquests quatre elements que vinculen amb l'estratègia dels fons europeus haurien de donar-nos oportunitats per generar nous sectors productius a la ciutat que generin ocupació de qualitat. Doncs moltes gràcies per aquesta entrevista. És un plaer, com sempre, parlar amb en Sergi i parlar sobretot de l'economia, dels empresaris, de les empreses i del ciutadà de peu també. I gràcies de veritat. Gràcies a vosaltres, a la vostra disposició, com sempre.